Jo un sol, això sí que no. Sempre estic més cela que un rave. A lo millor resulta que la xica és molt tímida i vol que així li ajudem. És que tinc molt mala sort, però si això no és qüestió de sort, la sort la du vostè damunt. Pues mire, em palpa ben poquet. Tots els que s'acosten a mi no em duren ni 2 diners. A veure... Mare, per l'amor de Déu, una xica. I com pot ser, si no em canten els salers? Jo no ho sé, però jo crec que em porta bé i no estàs la contra que em diuen cap ací, doncs jo cap ací. Que em diuen cap allà, doncs jo cap allà. Que em diuen encén la llum, jo l'encén. Que em diuen a fosques, doncs a fosques. I encara no estan contents. És que als homes no hi ha qui els entenga. No veu que el dimoni també és mascle? Mire, no li faig a cas a la meva filla perquè si no acabarà de carmelita descalça. Ves, corre, que sí que tinc una ajuda i està allà que estudi el camí. Jo vull que la xica vaig pel bon camí. Però tu què saps del bon camí si no l'estàs tornant? Mire, no li faig a cas, ja sé, per favor. Mire, vos, lo que sé que sé, no s'ho que ser fàcil, perquè si no em pot dir, fan l'itinerari turístic, s'avorreixen. Mire, si el primer li agarra la mà, vostè no tan a pressa, però en gràcia. Ai, ahí està lo mal que jo no puc. No ha de poder, dona. Vostè el que té que fer és fer-se davant, que no s'ho veig tan fàcil. Però jo no puc. I tot el que mire, vostè no tinga por. Si li agrada, no se n'anirà, no. I als 3 o 4 dies, diria que li dono un beset en el front. Als 3 o 4 dies? A quin sant? Jo no puc aguantar tant. Si a la mitja hora com no s'arranque i m'arranque jo, llavors què passa si no puc aguantar? Mare de Déu, ajudeu-la, que esta xica té els dimonis en el cos. I això li passa amb tots? No, amb tots no. Amb mon pare i amb mon germà no, però amb nosaltres, amb tots. Pues jo crec que això és una enfermetat. Una enfermetat? Vostè creu que jo tinc pinta de malalta? No, però... Veig si em troba el medicament. Mire, això és una agència matrimonial molt sèria. I així no arreglen planets ni res paregut. Però si jo el que vull que és casar-me, però no s'atreveix ningú. Veig si em troba o siga com siga, també ja m'he donat el mateix. Ho veig difícil, Ho veig difícil, però mire, deixa'm el número de telèfon i ja en cridarem. Si ja algo és, si ja algo no es preocupe. A veure, no? Adela, me diuen Adela. Adela. La direcció? Plaça dels Bous. Plaça dels Bous, per això no ho sabia jo. Número 1. El telèfon? 3, 3, 26, 26, 44, 44, 32. 32. Vostè no es preocupe, que si hi ha algo ja ens cridaria. Però sap que el telèfon no és? Hola, Isabel! Satanàs! Qui seràs? Ara la porta, el que em faltava. A veure. Vamos, cavaller, passe. Passi, prenga cadira, passi, quedem a casa. Moltes gràcies. Jo és que vinc a preguntar. Lo que vostè pot preguntar tot. Mire, així estem per deixar les coses ben clares abans de parlar d'obligació. Mire, jo és que vull que em diga. Lo que vostè vull. Vostè no té més. Mire, és que avui estic molt mala, saps? Vostè sap en este negoci lo que tens que adaptar? Que si l'home que m'has buscat no funciona, que si la dona és una cochina... Però és que jo és una altra cosa. No es preocupe, que en
encara que no siga fàcil, així són molt professionals i buscarem el millor d'ells. Mire, si la vol sobreviure, maureta, grossa, prima, fadrina, divorciada, vostè no té que ser demanat. Això a mi m'és igual. Mire, si vol, la tirem a la sort. Però què no és això? Parle, però pensa que avui estic molt mala. Molt mal estarà, però no em deixa parlar. Home, que vostè li pega les voltes que Jesús el mira. A mi també em diuen Jesús. Mira, pues, això deu de ser que van del nom. Parle d'una vegada, que estic molt mala. Mire, per a que jo puga parlar, vostè té que callar. I es veu que està molt mala, però la llengua no te sana del tot, Calle, ni una paraula. Mire. En lo mala que estic. Jo sóc casat. Això sí no és ningú problema. Així li arreglem el divorci. Però què no és per a mi, dona? Això sí que no. Així té que vindre l'interessat. Calla, per favor, jo vinc buscant a ma mare. A sa mare? Sí, senyor. Escolta, pues pareix un poc el machoret per anar buscant a sa mare. Mire, l'agència matrimonial sols té 5 anys. Si sa mare el va abandonar de xicotet, això tindrà que anar a la policia. No em va abandonar de xicotet. Se n'ha anat dijous per la nit. I jo què tinc que veure en això? Mire, és que vostè no em deixa parlar i, claro, mire, segons m'ha dit una amiga, la tal Primitiva no era la loteria, sinó vostè. No li diuen Primitiva. Sí, però jo... Diu que li tenia a vostè preparat un amiguet de la seva quinta. I vinga que em diga on viu el xovell. Haver-ho dit abans, home. Mire, deixem estar el que tenia que haver dit i el que vostè deixa dir. I dígame el domicili i deixe desvergonyir. Anem per pas. Sa mare és major d'edat? Home, fins vostè! Entonces no poden fer res. Ella és lliure de fer el que vulgui. No, senyora, de lliure res. A mon pare no el deixem eixir de casa, perquè diu que quan la troba li trenca una cadira al local. És casada? Però fa 53 anys. Lo que faltava. És lo mala que estic. Anem a veure la cosa. Com li diuen a sa mare? Amparo Domènec Sebastià. Domènec de primer? Sí, senyora. Anem a veure. En els nervis que tinc jo avui. Damián de Bon, Descalç, Davis, Díaz, així està. Domènec Sebastià Amparo. Així fica que és padrina i que viu a soles. Pues d'això res. Casada amb 5 fills i 14 nets. Pues escolte, jo la puc denunciar per haver-me jurat de que era padrina. Veig si em diu on viu el compareixer o el que la va denunciar a vostè sóc jo. Tranquil. Això és una casa molt seriosa i jo tinc tots els papers en regla. O em diu el domicili d'eixe o me'n vaig a la comissaria del cantó. Mare, ¿qué pasa? ¿Estás grita? Res, mira, este home que ha perdut a sa mare. La compañera está... ¿Esta qui és? La Bologota? Si no s'ha mort, és que s'ha perdut i no la troben. ¿Qué? ¿Que la han secuestrado? ¿Qué tenemos diners? Casarate cabalins, ta mare ja te ho explicarà, ara deixa no. Mira, sí, ves tenint una tasseta de tira i estic dolents dels nervis que no sé com vas acabar. Vull em passarà de tot. Ara que veiem, que cachis. Agència matrimonial definitiva, digue'm. Sí, ja, bé. Però això és qüestió de paciència. El primer dia l'home està nerviós. Tinga paciència. Sí, ja. No. Que jo té la culpa?
Escolte, que això és com els melons, si dic pepino, pues mala sort. Què es creu, que jo li faig la prova? No, no. Tranquil·la. Mire, no es preocupe. Perdone vostè també que jo avui ja vaig arreglar esta, ja. Sí. No es preocupe, que si vostè mira, si des d'uns dies l'home no res de res, pues ve així i ja li farem la separació. Sí, dona, sí, li buscarem altra coseta. D'acord. Avui em passarà de tot. Vinga, traga la fitxa de separació. És un moment, que vostè m'atossiga. Que jo la tossigue? Home, Però si no pitjor i encara no ha tragut res. mire, sap el que anem a fer? Es vaig a tocar per telèfon perquè vinguin a replegar els bitllets del tren. Perquè demà se'n van a Sevilla. I així ho aclarim tot. Perquè a tot això jo tampoc sé qui és vostè. Pues ho vas a ver com no estiguen així en 5 minuts. Però que si dirme, ara diu que no sap qui soc jo. No es preocupe que les vaig a telefonetxar. Si jo també vull que s'aclarisca tot este collit. Vinga, a veure. Ja s'ha calmat? Ja puc dir sí? Així no està molt millor vostè. Abans pareixia una cera amb vinagre. A que sí, mare? Sí, filla, sí. Entre ta mare i tu trau els nervis a un caragol moro. Ahí serà vostè que si no no sent jo a este Valentino. Señor Valentino, ay, perdón, ¿el señor Cuñat? Sí. Mire, son de la agencia matrimonial, la primitiva, que ya están así esperando. Es líder del tren, ¿quién tenía que ser? No. Antes vindre els dos. Ràpid, que anem a tancar i el tren és demà per lo matí. Sí. Ara, esperem els dos, que tenen que signar el segur. Vale, doncs ara. Veig a veure com el recibís, perquè jo no vull que s'hi escandalitzar, Vol una tasseta de fila? Sí, posa-la que em fa falta. Vinga, filla. No sé el que faré quan els veig. Ahí. Està bé. Bé, Jesús, passa hacia la saleta, faig el favor i ara quan s'aclareix tot això ja el quedaré. Jo obriré. No serà més veritat? Tenia que portar l'Àlex i no crec que siguin dos àngeles precisament. Passa.